Aquest Batalletes és la segona part del de la setmana passada. Recordeu que us parlàvem de professionals que s'havien format a la nostra televisió? Doncs avui en veurem dos més, en Joan Salarich, que ha treballat a la Sexta a Madrid, i en Toni Garriga a TV3. I aprofitem per dir-vos que si sou estudiants de comunicació o us interessa aquest món, teniu les portes obertes a Ràdio Televisió Cardedeu, on aprendreu tot allò que ensenya l'experiència i no les aules. Joan Salarich. De molt petit, té una gran afició pel cinema, però fou durant l'emili quan aquest interès es convertí per ell una obsessió. A l'any 1981 ve a viure a Cardedeu i s'incorpora immediatament a la nostra televisió. En el mes de març de 1984 entra a TV3 en el departament de continuïtat. Bàsicament el que fem aquí és garantir la continuïtat d'emissió, és a dir, que sempre a les televisions de casa de cadascú de vosaltres pugueu veure a les hores programades els programes que s'han programat. Aleshores, per això necessitem estar en contacte amb tota la gent que fa programes perquè el tinguin fets alhora i també revisar tot el que comprem de l'exterior, és a dir, les sèries, per exemple, com Dallas, doncs quan ens venen aquí nosaltres, revisar-les que estiguin en condicions de sortir i llavors programar-les pel dia que toqui. Quan ja tenim totes les cintes, que ho tenim aquí amb uns plànings, per exemple, estem veient un dia que ho tenim tot verd i blau, blau vol dir en directe, vol dir que ja ho tenim tot, llavors el que fem és una escaleta, que se'n diu, és a dir, un paper on constarà cada hora a quina hora li toca el programa, quant dura i què ha de sortir exactament a cada hora. Aquesta és una de les quatre feines bàsiques que fem en aquest departament. L'altra feina seria fer els blocs publicitaris, és a dir, muntar la publicitat i un spot darrere de l'altre, i en el lloc on han d'anar-hi. Una altra feina seria fer tràilers d'abans de programació, és a dir, per exemple, si no podem potenciar una pel·lícula que traurem el dilluns que ve, aleshores li fem un tràiler perquè doncs, la gent s'animi a veure-la i també programar aquests tràilers. Aquestes serien les feines bàsiques. Bé, estem en una sala de muntatge i aquí les nostres feines són, per exemple, com ara, controlar la publicitat, és a dir, que l'espot que ens envia l'agència estigui bé, que no hi ha cap problema perquè llavors no el pagarien, i també tot el que comprem a fora. Totes les sèries de la BBC, de qualsevol lloc del món que ens arribin, repiquem, és a dir, posem el màster en una bobina i després les passem en una còpia. Llavors aquesta còpia, que és la que nosaltres en diem preparat per difusió, la tenim que signar conforme l'hem revisada i està correcta de passar. Això vol dir que si algun dia en alguna còpia surt algun problema, heu de reclamar el nostre departament. I bé, i res més, és una sala de muntatge com qualsevol altra. Toni Garriga. Comença a l'edat de 16 anys en la realització de pel·lícules de 16 i Super 8 conjuntament amb en Joan Serra i Jubal, membre de Televisió Cardedeu des de la seva creació. Entra a treballar a Videospot a l'any 1981. El 7 d'agost de 1983 va formar part de l'equip de muntadors de TV3. És l'1 de novembre de 1984 quan prengué el càrrec de realitzador en el programa 7x3, que s'emet els diumenges a la tarda. Vale, vale, si t'aviso. Vale, comencem, eh? Vale, aguanta plano. Parlant. Bé, això és el control on es realitza el programa 7x3, que és el programa que estic fent jo en aquests moments a TV3. En aquests moments estic fent de realitzador. Jo vaig començar aquí l'any 1983, al començament, i en aquells moments feia de muntador de programes de vídeo. En aquests moments estic fent de realitzador d'aquest programa que surt el diumenge a la tarda a les 7, que és l'abans de tota la programació de TV3. Això és un control de realització i aquí és on es desenvolupa les gravacions prèvies per fer el muntatge posterior per fer aquest programa. Entre les novetats que tindrem aquesta setmana que ve, cal destacar el partit entre el Barcelona i l'Atlètic de Madrid, que TV3 retransmetrà en directe dimecres vinent. També... Bé, com podeu veure, això és la sala de muntatge on abans us explicava que en el control de realització feia el programa. Bé, aquesta és la sala de muntatge on el muntem, on el preparem per emetre, una mica amb les condicions que us parlava abans el Joan amb la seva tasca que fa a continuïtat. Això són dos vídeos, senzillament el que es fa és empalmar les imatges que tenim pregravades en el control i aquí deixem el programa llest perquè demà pugui ser emès amb antena en totes les condicions. Josep Vilà.
estudiant de periodisme, membre de Televisió Cardedeu des del 1981, locutor de Ràdio Cardedeu. Posteriorment passa a fer-ho a Ràdio Granollers, corresponsal del periòdico en el Vallès Oriental. Avui s'ha incorporat a l'equip de redacció del programa Miramar de Ràdio Televisió Espanyola en el circuit català. La finalitat d'aquest reportatge no és altra que animar a tots els joves que sentin interès pel medi televisiu, tant tècnic com periodísticament, a que vinguin a col·laborar amb nosaltres, ja que creiem que es pot aconseguir una experiència i uns coneixements que poden portar, com heu pogut veure, a una professionalització en aquest mitjà. I en aquest Batalletes us hem preparat una segona part de riures. Ja us dèiem que Ràdio Televisió Cardedeu el que hem fet per sobre de tot són amics i famílies. Ens acomiadem amb unes imatges molt divertides. Què? Què passa? Què? No veus que tinc l'examen final? De matemàtiques, demà? Però no veus la càmera. Què dius ara? La càmera? Bé, avui és dia 28 de maig del 1984 i clar, a aquestes dates sempre hi ha exàmens finals, és època d'exàmens. I a mi em toca fer la presentació d'aquest programa, el 115. I en aquest programa de Televisió Cardedeu podreu veure, com sempre, el Cardedeu Informatiu i després un programa de debat que anirà sobre això que veieu aquí darrere. És un col·loqui sobre les drogodependències. Intervindran el doctor Freixa, cap del Servei de Drogodependències de la Generalitat de Catalunya, membres del Patriarca, Associació per a la Rehabilitació de Toxicòmans, i el doctor Joan Cruells, tècnic d'hipnosi i relaxació com a tractament. A més, serà un col·loqui obert i podreu trucar al 846-1502. Ara, Cardedeu Informatiu. Sabràs estudiar. Ja. Per problemes tècnics que no hem pogut resoldre fins ara, no hem començat l'emissió, que estava prevista puntualment per a 9:15. I ara, doncs, m'he posat les ulleres per poder veure ben bé el que han estat els resultats dels esports locals d'aquest cap de setmana. Cardedeu aquest cap de setmana ha rendit homenatge a la il·lustradora de contes infantils, Lola Anglada, perdó. Són conscients que esteu saturats, potser farts fins i tot, Deia que esteu saturats, potser farts fins i tot d'informació del conflicte. I l'amiga íntima i hereva de la Lola Anglada, Montserrat Carrió, viuda de Cardús. I després, la primera part de la segona part del ple, que es va celebrar divendres, la segona part de la segona part, dilluns que ve. Ara sí, el Cardedeu Informatiu. Tal com us havíem anunciat, ara us passarem els reportatges sobre la tercera lliga de gossos en trineu. Les imatges han estat cedides per Manel Navarrete, que va estar aquest diumenge a les Franqueses. Manel Navarrete, perdona, si ens escoltes, Manel Navarrete. Què és que tu penses de la visita de Cardedeu? C'est une ville très jolie. Ouais. Però quines coses són les que més t'han agradat? Què és que t'ha plu el plus, el village? Oh, c'est surtout que c'est de maisons très anciennes. El club de bàsquet Cardedeu va guanyar dissabte el club de bàsquet castellà per 11 punts de diferència. El resultat final va ser de 65-55 a favor dels cardedeuencs. Veiem-ne les imatges. Ara funciona? Ara funciona. Ja em diuen que funciona. I ara us oferim les següents imatges d'aquest esmentat partit. És agafar una papereta i anar llegint el nom fins a arribar a ser. Pep Vilà? Ah, no, perdona. Imma Sallés? Sembla ser que estem més dedicats al món de les pilotes. Aquesta és la darrera notícia d'aquest informatiu. Quan són les... Quina hora és, això? Quan són 11:45, cloem l'emissió 153. Acabem ja aquest Cardedeu Informatiu, un Cardedeu Informatiu, en aquest cas una mica de bòlit. Heu de comprendre que és el primer dia després de les vacances i encara trobem a faltar la gent que ha fet vacances, la gent que han dit...
vacances, doncs, no se sap encara si està en vacances o està treballant. Per...